Hola, sóc la Ivonne Jiménez Munt, de l'Institut Geociències Barcelona, del grup de Geodinàmica Global, i bueno, estic aquí a l'AEGU, que hem fet una presentació sobre el marc de l'Alpa Mediterranean. Hem parlat de la zona dels Dinarides i dels Apenins d'Itàlia. I bueno, les presentacions orals a l'AEGU consisteixen ara, les han fet més curtes, en lloc de 13 minuts com eren abans, són de 10 minuts, 10 minuts vol dir 2 de preguntes i 8 de presentació, el que fa que hagis de concentrar molt bé el que has de dir, les idees molt clares, els objectius, metodologia, resultats, i molt concís tot, perquè si no et passes del temps i després et dona temps per un parell de minuts per fer preguntes i discutir.